l'Escola d'Art d'Olot, bueno, per si dona una miqueta l'exercici aquest que fem, nosaltres sempre quan acaba el trimestre i s'acosten les festes de Nadal, intentem, per mantenir el ritme d'escola, que sempre baixa una mica, fer un canvi d'escenari, un canvi de línies de treball, i el que fem és un treball sempre conjunt en què s'ajuntem tota l'escola. Tots els alumnes treballem en un sol projecte. Llavors, això ja fa 3 anys que ho fem, i es tracta de que alumnes de 16 anys de cicles formatius de grau mitjà o de batxillerat puguin compartir espais de treball, grups de treball, amb alumnes que estan fent estudis superiors de disseny, que estan a punt de fer el projecte final i estan a punt de muntar un despatx, per dir d'alguna manera. Ens agrada molt aquesta experiència, tot i sabent que és una experiència complexa. Fer treballar 250-300 persones amb un projecte, i amb un projecte que sigui el més integrador i pluridisciplinar possible, doncs té riscos. Llavors, sempre busquem algun equip, algun grup de treball que pugui tenir prou atractius perquè tot aquest alumnat que tenim es vegi prou engrescat. Aquest any vam començar a buscar i, bueno, ja teníem referències d'un grup que es deien Domestic Data Streamers, però quan vam començar a mirar el que feien i a veure on es movien, ens va semblar que era com molt complicat que ens vinguessin a veure Olot, a la nostra escola, perquè estan treballant en projectes a Hong Kong, a la Universitat de Berkeley, ara parlava d'un projecte de 3 anys de duració, que nosaltres farem 2 dies. Llavors són projectes d'una altra escala, però els van engrescar quan se'ls va proposar, van dir, ens interessa molt tot aquest tema, perquè ells treballen sobretot, ara ho dirà el Daniel més bé, el tema de les dades, el tema de les relacions, el tema de com s'interpreten a vegades les dades i sobretot com es visualitzen. No els hi preocupa tant els excels i els casitos i aquestes coses que fem, sinó com es pot fer d'una manera més integradora, més entenedora i més participativa. Això és un repte perquè, bueno, doncs va, escola, ciutat, escola d'Olot, ciutat, hi ha interrogants, hi ha preguntes, hi ha coses, doncs plantegem-ho, l'experiment és una miqueta aquest. Avui estan treballant, estan en els cines, han fet les presentacions, hem muntat ja els grups de treball, i demà es tracta de visualitzar-ho a diferents espais de la ciutat, dirigits per ells, que en principi eren 2, però s'han anat engrescant, em penso que sou 5, no?, que ens veniu a veure, i nosaltres estem emocionats. Vosaltres ens vau trucar i ens vau dir, mira, tenim 250 alumnes i 2 dies per fer un projecte. Llavors vam dir, bueno, és impossible que no vinguem. Bàsicament perquè nosaltres el que tractem és de entendre, agafar el que podrien ser les dades, aquest concepte que la gent el té com molt abstracte, molt allunyat d'una realitat, una cosa que no té cap mena de relació amb el que podria associar-se a un llenguatge humà. I intentem fer que aquestes dades, aquests números, tot allò que ve en el fons de l'entorn i dels éssers humans, el puguem apropar a les relacions del nostre dia a dia, que ens serveixin per entendre millor el que ens envolta i les relacions que tenim com a persones, no? I potser el que és més interessant que treballem és la relació que hi ha entre la informació i les persones. I com en un moment en què avui en dia doncs hi ha un sobreaccés i una saturació d'informació en tot tipus de medis, tant en els nostres mòbils, pantalles, etcètera, etcètera, doncs com estem molt acostumats a fer un simple scroll i passar de qualsevol tipus d'informació, ja sigui les morts que hi ha hagut a Iraq com la temperatura que hi ha hagut en els últims mesos, i això fem la mateixa acció, no? Simplement passem endavant. Llavors, per nosaltres, en aquest moment en el que estem, és molt important donar-li a les dades, donar-li a la informació, la cura que es mereix, no? I el llenguatge i la manera que es mereix per transmetre's, no? I llavors, bàsicament, treballem molt bé amb com entendre quins són els medis, com són les maneres que hem de tractar la informació, perquè aquesta informació, al cap i a la fi, transcendeixi les persones. I llavors, en aquest projecte, bàsicament el que farem és treballar amb diferents dinàmiques, desenvoluparem diferents sistemes de captació de dades, en els quals els alumnes, bàsicament, el que els diem és, ei, plantegeu una pregunta, plantegeu una dinàmica o plantegeu una cosa a la qual voldríeu que es respongués. I llavors amb això desenvoluparem diferents sistemes amb els quals puguin captar la informació dels propis ciutadans d'Olot, que potser és el més interessant, de com nosaltres puguem fer que generem uns sistemes que involucrin no només els 250 estudiants, sinó que involucri tot el poble.
Llavors, com podem fer un sistema per entendre, com bé estàveu parlant abans, del tema del reciclatge? Doncs si volem tractar sobre el reciclatge, quina és la percepció que tenen els ciutadans d'Olot sobre el reciclatge i com s'està duent a terme? Doncs preguntem-ho d'una forma que pugui transcendir, no ho fem a través d'una enquesta, fem-ho d'una manera activa, fem que la gent se senti partícip d'aquesta informació, i nosaltres ara mateix el que estem fent és donant eines als alumnes perquè puguin fer precisament això, gestionar les maneres en què la informació s'ha de demanar, s'ha d'entendre i s'ha de visualitzar, perquè d'aquesta manera serà el moment en què fem i entenguem quina és la manera per poder captar aquesta informació i entendre aquesta informació, que ens acabarà important aquesta informació. I una mica és això que hem vingut a fer. Llavors, potser el que és més interessant és el que passarà ara. Quins són els tòpics i realitats? Els descobrirem quan els propis alumnes es facin ells les preguntes i siguin els propis alumnes i els ciutadans d'Olot que responguin a aquesta pregunta. Serà el moment en què les diferents inquietuds de les diferents persones que participaran en aquests diferents projectes, hi haurà 24 grups de 12 alumnes, cada un d'aquests grups treballarà amb una dinàmica i amb una qüestió diferent, per tant mapejarem diferents aspectes tant d'Olot com de la relació que hi ha entre els olotins i la universitat, la relació que hi ha entre la gent d'Olot i l'entorn, etcètera, etcètera. Llavors, bàsicament el que farem és nosaltres simplement donem eines perquè siguin les pròpies persones i les seves inquietuds que responguin a aquesta pregunta.